Us puc demanar un favor? Va, ara et guanyaré jo. Sí que ho he fet. Bé, mira. Caram, em sembla que no han sentit res del que he dit. Ja veuràs ara. Què passa ara? Pareu d'una vegada! Hola, mare. Què passa? Que ja fa estona que us cridava. Sí, mare? Jo no havia sentit res de res. Volia que anéssiu a comprar perquè jo estic molt enfeinada. I tant! Què comprem? Heu d'anar a la formatgeria. Vull que porteu uns quants formatges. Ens els menjarem per sopar. Sí, mare, ara mateix. Una mica més tard. Va, anem corrents cap a casa. Vigila els formatges, Ginzu. La mare ens renyarà si els fem malbé. Sí, ja ho sé. Ai, meu! M'ha salvat la vida. No els ha passat res. I al cap d'una estona... Què deu mirar, la gent? Va, anem a veure. Sí, anem-hi. Què fan? Deu ser molt important. Que deu fa, noi? Estan rodant una pel·lícula. Hi ha actors famosos. Com diu? Vull veure'ls! No puc veure res. Anem cap allà. Mira, pugem dalt d'aquest arbre. Segur que ho podré veure des d'aquí. Mira, ja els veig. No vinguis. Per què no? Jo també vull. Després hi pujaràs. Vull veure-ho ara mateix. Oh, els formatges! Què farem? Quin desastre. He vingut a buscar-los i mira com estan. L'error d'en Ginzu és responsabilitat meva i he de solucionar-ho. Vaja, quin problema. Se m'han fet malbé els formatges per córrer massa. He d'anar a buscar més formatge. Tècnica ninja porta formatges! Si col·loquem la corda al recipient i li fem donar voltes així, els formatges es fixen al fons del recipient i no es deformen. Això s'anomena força centrífuga. Què podem fer, Ginzu? No ho sé, Shishimaru. És la trompeta del formatger! Sí, ja ho sé, tinc una idea. Hola, nano, què t'ha passat? És que la mare m'ha fet anar a comprar el formatge, però miri, he caigut i se m'ha fet malbé tot allò. Tranquil, jo te'n donaré un i així no et renyarà la mare. Què? Sí? Me'l dona? Moltes gràcies. Molt bo! Podries fer teatre, Ginzu! El truc ninja del ploraner m'ha sortit perfectament. Ei, sou en Ginzu i en Shishimaru, oi? Gràcies pel formatge. És que... Sou formatges! Sortim d'aquí. Ginzu, què podem fer amb aquest formatge? Què vols que en fem? Ens l'hem de menjar entre tu i jo. És veritat. Ets que dolent. Però qui deu haver comprat els formatges que hi havia a la cuina? Hem de guardar el nostre secret, Ja ho sé, no ho diré a ningú. Ginzu! Germà! Hola! Me'n vaig! He de fer una cosa. Jo també. Shishimaru, vine aquí! Digue'm tota la veritat. Amagueu alguna cosa, vosaltres dos? És que... Truc ninja del rotllet temptador. No sé què fer, no puc vèncer la tentació. La veritat és que en Ginzu ha fet servir el truc ninja del ploraner. Bé, em donaràs el rotllet o no? No m'ho puc creure. En Ginzu ha enganyat el formatger. Ja veurà aquest. Què et sembla? No passa res. La trompeta del formatger? És veritat. Mira, és el formatger d'ahir. Què faràs, Ginzu? Hola, com estàs, noi? Què et sembla si entro a saludar la teva mare? Oh, no! Esperi un moment! Shishimaru, vigila la porta!
Faci el favor de no entrar. Miri, ja li pago el formatge d'ahir, però no digui res a la mare del que em va passar, sisplau. Ginzu, sabia que ho havies muntat tu, tot allò. Què? Ni. Ets tu, Atori. Escolta, vas cometre un error molt gros. Per salvar la situació vas enganyar una persona innocent. Ai, Em sap molt de greu. Molt bé, si et sap greu de veritat, fes el que et dic. Vés a demanar-li al formatger que et perdoni i li pagaràs el que valia el formatge, d'acord? Molt bé, germà. Vaig a buscar-lo ara mateix. jo també. Senyor formatger! Senyor formatger! Crec que en Ginzu ja ho ha entès, encara que li costa aprendre, com sempre. Recordeu que no està bé dir mentides. Ni.